Bon dia, bona tarda, bona nit i bones notícies que ens arriben de Xile. Ens arriben de Xile notícies del Mundial Sub-20. En aquest Mundial tenim a Joel Roca, el millor jugador del Girona en el que portem de temporada, participant, defensant la samarreta d'Espanya. I què està passant en allà? Doncs aquí us deixo la classificació. Espanya porta 2 partits, va perdre el primer partit contra el Marroc, dimecres a la nit va empatar contra Mèxic 2-2. I llavors què tenim? Doncs tenim que Espanya se la juga en l'última jornada contra el Brasil. Només els hi val la victòria. Una derrota i un empat. L'empat, sí, no, amb l'empat aniríem fora també. Passa algun millor tercer, no sé si amb l'empat, depèn si Marroc li fot una golejada a Mèxic, encara Espanya poder tindria alguna opció de passar com a tercera, però seria molt difícil. Llavors, Espanya, en principi, si no guanya, se'n va cap a casa. Aquest Brasil-Espanya es jugarà dissabte a la nit, o sigui que diumenge al matí potser tenim el senyor Joel Roca agafant un avió per tornar cap a Girona. També és cert que ara ve el paron de seleccions, o sigui, tampoc no li influiria gaire més que en alguns entrenaments, però bueno, sempre és bo que torni, que estigui a casa i sobretot que no es faci mal amb un partit d'una selecció que no li paga el sou. Mirem els seus números. Joel Roca el primer partit va ser titular, el van canviar en el descans, va entrar Jean Virgili, i en el segon partit contra el d'ahir, contra Mèxic, Jean Virgili va ser el titular i Joel Roca va sortir només 6 minuts al final. Per tant, sembla que Virgili li ha tret el puesto a Joel Roca, benvingut sigui, i suposadament, o en principi, dissabte en aquest Brasil-Espanya o Espanya-Brasil, no sé qui jugarà com a local, el titular tornarà a ser Jean Virgili i Joel Roca segurament disposarà d'alguns minuts a la segona meitat, però en principi tampoc es matxacarà físicament, per entendre'ns. Deixem de mirar el Mundial Sub-20, tot i que ens interessi com a gironins i aficionats al Girona, i passem a centrar-nos en aquest prepartit d'aquesta jornada 8 que ens porta un Girona-València a Montilivi. Doncs vinga, som-hi amb aquest prepartit. La jornada 8 arriba amb un Girona-València a Montilivi dissabte just després de dinar. Esperem que no ens compliqui la digestió aquest dissabte. El primer que vull fer és una ullada molt ràpida a la classificació. Ja sabem, anem coers, ara sí que som únic coer després de la victòria de l'Oviedo, precisament contra el València, dimarts a la nit. Ojo al tema de descans, que arribem, en principi, bastant més descansats que ells. Nosaltres vam jugar divendres contra l'Espanyol i ells s'han jugat dimarts. S'hauria de notar perquè són com 72 hores menys de descans, A veure, que no tinguem sorpresa, però en principi a la segona part nosaltres hauríem de poder fer un canvi de marxa que ells no haurien de poder fer. Què? Mirem això. Continuem últims, continuem sent l'equip menys golejador ja, perquè l'Oviedo va marcar. Nosaltres portem 3 gols a favor en 7 partits, no arribem ni a mig gol per partit. I continuem sent l'equip més golejat. Portem 16 gols en contra en 7 partits, una mitjana superior als 2 gols per partits, tot i que últimament sembla que darrere estem bastant millor. Venim de 2 partits en els que hem encaixat un gol. Només hem sumat 2 punts, però sí que és veritat que la part de darrere sembla una mica més feta. A veure si confirmem aquestes sensacions. Què vull mirar més? Vull mirar més els números del València. Els números del València, aquí us deixo una imatge. Aquesta lliga com a visitant, centrarem a la seva versió com a visitant, és un equip que ha perdut 2 partits i ha empatat el tercer. Va començar perdent amb Osasuna, va perdre anava a dir el Camp Nou, no va ser el Camp Nou, va ser el Johan Cruyff, si no recordo malament. Sí, aquest va ser el Johan. I després va empatar a Cornellà 2-2 contra l'Espanyol. Llavors és un equip que a domicili sembla que li costa marcar, no va marcar a l'Osasuna, no va marcar al Barça, que això és bastant més normal, però ja contra l'Espanyol va corregir i va aconseguir fer 2 gols. I també hem de mirar que contra l'Osasuna va jugar amb un jugador menys. Llavors, això és un equip que en 7 partits ha fet 9 gols a favor, sí que porta una mitjana de més d'un gol, i ha encaixat 12. I bueno, mirant els números del València, doncs no podem deixar de mirar el que crec que tots tenim al cap, el que crec que ens dona gairebé por.
una serp visita Montilivi. Danjuma l'any passat va fer 4 gols, 2 amb el Villarreal en 2 o 3 jornades que va jugar amb ells i 2 amb nosaltres en la resta de temporada. Arriba a València i amb el València porta ja 3 gols a Lliga. A les 2 últimes jornades ha marcat, es complirà la llei de l'ex, no es complirà la llei de l'ex, hòstia, no ho sé, però sí que és veritat que faria una miqueta de mal que ens marqui, però hem d'estar preparats. Jo crec que Danjuma està de dolç i crec que Danjuma vindrà amb ganes de marcar i no dedicar-li a Mitchell, però sí que alguna miradeta cap a la banqueta segurament hi haurà. S'ha de dir que Danjuma amb el València està jugant com a punta, com a segon punta, no està tan tirat a la banda i aquí és on està gaudint i fent gaudir el seu públic. I què podem esperar del partit en general? Bueno, jo crec, sincerament, que el partit d'aquest dissabte serà un partit de pocs gols. Torno a esperar un resultat més aviat curt, de que qui marqui, qui s'avanci en el marcador, crec que se l'endurà. O serà un empat a 1 o serà una cosa així, però no crec que sigui un partit d'un 3-1 o un 0-1-3 o una cosa així. No espero gaires gols, sincerament. Què més mirem? Doncs passem a mirar una miqueta el tema de baixes del Girona. Les ja conegudes, Juan Carlos llarga durada, Van de Beek llarga durada, David López encara no hi és, se suposa que tornarà després de la parada de seleccions. Thomas Lemar no hi és, Abel Ruiz és el que tenia jo més dubtes, pel que he estat mirant i buscant, es veu que no ha entrenat encara. Sigankov sí que ha tornat a entrenar i es diu que a ritme alt, o sigui que pot ser la sorpresa en clau d'alta, en novetat a la convocatòria, una convocatòria que suposo que no sabrem fins al mateix dissabte, al ser partit a casa, o com a molt a la roda de premsa prèvia, que suposo que la farem divendres, a veure si Mitchell dona alguna dada, no? El tema de lesions segur que diu. Llavors això, nota positiva al tema de Víctor, que sembla que podrà estar. Nota negativa, acaba de confirmar el club fa un moment, si ho estic gravant, avui és dijous migdia, són les 2 de la tarda, fa un moment han confirmat Ounahi és baixa segura per aquest partit, no anirà després amb la seva selecció a l'aturada que hi ha després i és dubte per anar a visitar el Barça. A mi això, o sigui, ha sigut com una patada als d'allò. Al final Ounahi era el jugador que ens estava donant una miqueta de llum allà a la zona de 3/4 i ara no sé sincerament com ho farà Mitchell per quadrar tota la zona d'atac. Tinc esperances de, bueno, si hi ha l'alta de Sigankov, però clar, Sigankov tampoc espero que estigui al 100%, i Sigankov no té aquesta última passada en profunditat que té Ounahi, que crec que és el seu punt fort i és el que menys ens està donant i ens està afavorint. Veurem com arregla el tema de 3/4 endavant el bo de Mitchell, perquè l'altre tema seria, com m'he llegit por ahí, amb molta raó, que clar, si tinguéssim un recanvi pel mig del camp, llavors poses una altra parella amb Witsel i l'Ivan Martín el pots avançar i et fa aquesta funció de mitja punta i jugues ja amb extrems més purs, que entenc que és el que tocarà aquesta setmana. Ara m'atreviré a fer una miqueta d'11 a veure si l'encerto una mica. No sé com s'ho plantejarà Mitchell, haurem d'esperar també a la roda de premsa que es confirmi tot això. La baixa d'Ounahi ja està confirmada i pendent sobretot d'aquesta possible alta de Víctor Sigankov. I ara sí, m'atreveixo a fer un 11, aquest seria el meu 11, que no crec que sigui el que faci Mitchell, però bueno, m'agrada fer cada setmana el que jo faria. De vegades m'he llançat a fer el que crec que faria ell, però és que avui sí que no, ara mateix, dijous 2:40 de la tarda, no tinc ni punyetera idea què farà Mitchell. Amb la baixa d'Ounahi se m'ha trastocat bastant tot. Llavors, jo què faria? Jo tornaria a fer línia de 4 darrere, us deixo aquí la imatge, aquí teniu, Gazzaniga porteria, crec que no hi ha motius per seure'l. Tornem al discurs que faig cada prepartit i plus postpartit, a les xarxes ho he dit més d'una vegada, crec que ara mateix no hi ha motius per seure'l. Sí que considero que aquest ha de ser l'últim partit de Gazzaniga fins que arribi la Copa del Rei. Després, aprofitant la parada de seleccions, jo ja aprofitaria per fer el canvi lògic a la porteria i Livakovic ser el porter titular. Defensa, línia de 4, Àlex Moreno a l'esquerra. Espero que no hi hagi sorpreses. Hi havia algú dient que Àlex Moreno tampoc hi era als entrenaments.
crec que era més un rumor sense massa fonaments i espero que així sigui, perquè aquí sí que tindrem un problema i greu. Àlex Moreno, lateral esquerra, Blind, central esquerra, Francesc, lateral dret, que és que aquest no el treia d'aquí ni de conya, lateral dret, Hugo Rincón. Parella de mitjos, així en zona de més de contenció, diguéssim. Què faria jo? Doncs faria un Witsel Arnau. Jo ficaria Arnau de parella de Witsel. Per què? Per posar al davant a Ivan Martín a la posició on normalment estava jugant. Bueno, Unagi estava tirant una miqueta més a banda. Jo faria Ivan Martín al centre, aquí una posició més com de mitja punta. Aquí sí que considero que és on Ivan Martín pot explotar més les seves virtuts, el seu potencial. Crec que aquí ens és més... s'adapta millor en el seu joc. Una altra cosa és que aquesta temporada, per mancances a la planificació de la plantilla, haurem de tirar en ell en el forat que ara tenim a Witsel i Arnau, en aquesta imatge. Llavors jo faria aquesta línia de 3 amb Ivan Martín pel centre, amb bastant llibertat, baixar, rebre, tocar, pujar. Bryan Gil a cama canviada per la dreta i a l'altra banda jo ficaria a Porto. Estava dubtant entre posar a Porto o posar a Asprilla, però és que per mi Asprilla ha de tenir un missatge molt clar. Asprilla, no sé la parada de seleccions si Colòmbia té partits o no, perquè sincerament no sé si és parada per classificació per al Mundial o què és, no m'ho he mirat, la veritat. Jo tema de seleccions ja he dit més d'una vegada que no m'interessen gaire. Llavors jo a Asprilla li donaria un missatge molt clar i després amb l'aturada de seleccions a veure què fa la seva selecció i a veure com torna, perquè ara mateix no està per ser titular. I és que a sobre quan surt des de la banqueta, els minuts que surt tampoc està fent res per canviar la situació en la que està actualment, que per mi és suplent claríssim. Porto, ja sabem que aporta moltíssima lluita, ja sabem que porta una energia que encomana la resta, per tant jo l'aprofitaria. Que segurament qualitat no té la que té Asprilla, segurament, però és que si Asprilla no va ni al 60%, doncs Porto li passa la mà per la cara. I a dalt no en Bennett. A dalt jo crec que Bennett ha de ser el titular sempre, tot i que després del seu gran debut ha demostrat que és un bon davanter, que és un davanter de baixar, de connectar, jo sempre ho diré, connectar, genera joc per la resta i tal, però sí que és veritat que no ha tornat a marcar, porta un golet, però també és veritat que estem parlant d'un Girona que ens costa la vida fer un gol. No som un equip massa golejador, no som un equip que creï sí, moltes ocasions per partit, llavors Bennett li està també costant lluir-se en aquest sentit. Doncs aquest seria el meu 11. No sé què penseu, suposo que la posició aquí d'Arnau molts direu que, hòstia, que aquest equip no crearia gaire joc, però jo crec que al final qui hauria de crear el joc seria doncs, Ivan Martín i els extrems Bryan Gil, Porto amb la seva entrega, la seva energia, la seva lluita, no? Al final potser ara mateix no hem de ser un equip de lluir-nos, sinó que hauríem d'intentar ser un equip d'efectivitat. I què més dir-vos? Així com a cierre d'aquest programa, sí que vull fer una petita reflexió molt ràpida. Espero veure un Montilivi com vaig veure i vaig sentir el dia de l'Espanyol. Torno a dir que no sóc ningú per dir-li a ningú el que ha de fer, però el dia de l'Espanyol crec que vam estar al costat de l'equip i crec que l'equip ho va notar. No es va treure el partit endavant, tampoc veníem d'una situació fàcil i venia l'Espanyol amb una inèrcia molt positiva i amb unes ganes de fer-nos mal considerable. Llavors, crec que des de la grada vam aconseguir transmetre a l'equip en molts moments una energia que potser ells ja els començava a faltar. Espero veure un Montilivi igual. Espero que, mirant la classificació, l'Oviedo està al 14 i l'Oviedo fins fa 2 dies, fins abans de jugar contra el València, estava amb nosaltres com a cuer. Ha fet un salt de 5 posicions de cop, perquè la part de baix està molt apretada. Llavors, jo espero que el següent equip en fer aquest salt siguem nosaltres, i espero que es faci ja. Espero que aquest dissabte guanyem el València i espero que acabi la jornada i estiguem, encara que sigui el 17, el primer que no baixa i empatat amb el 18è, és que em dóna el mateix, però veure'ns allà fora, tenir la parada de seleccions i que l'equip, durant aquesta parada, amb entrenaments, pugui continuar creixent sense la pressió tampoc de veure's allà baix.
Sense més, ho deixo ja per avui. Fins aquí ha arribat els cunyats de Montilivi.